Rebaixen la velocitat màxima a la C31 a la nit per reduir el soroll entre Gavà i Castelldefels. La prova pilot, que limita la velocitat a 70 fins al 4 de desembre, minvarà l'impacte acústic de 2.500 veïns. Es veu que s'han instal·lat 2 sonòmetres, primer pensat que eren per mesurar els mocs de la gent refredada, però al final no, Dius, hòstia, estic una mica tapat, a veure com es diu, hòstia, cuidis vostè perquè... Bueno, tenim el termòmetre, tenim el sonòmetre, a veure quan ens hem de sonar. Exacte. S'han instal·lat 2 sonòmetres a la C31 per monitoritzar les emissions sonores abans i després de la reducció de la velocitat permesa. A veure, permetem unes analfabetes reflexions funcionals, Primera, els sonòmetres deuen ser només per mesurar i prou, no? Per multar també, perquè... Per multar, bueno, si els sonòmetres els enxufes amb un cable, amb una alarma que va cap a la DGT, doncs aleshores sí. Si poden fer, ho faran, perquè això es tracta d'això, no?, una mica? Perquè, clar, per això castigaria aquella gent que va a 70 en segona, fent servir el motor com a fre, aquella gent que va amb 70 km per hora en segona. I tant que me'ls trobo, aquests. I llavors hi ha els altres que els dones 20 metres de carretera, van a 40 i ja foten la sisena, que sí, que aquests també n'hi ha, Sí, de les dues maneres es fa malbé el motor, ho sapigueu. Marxa curta i marxa llarga també, que quedi clar. Si diuen que el soroll és el que... O sigui, la velocitat és el que provoca el soroll, els cotxes elèctrics podrien passar més ràpid i no farien soroll, no? Doncs mira, aquí tens raó. I si has de pitar algú, per exemple, que se't creua davant, si hi ha el sonòmetre, també et multen igual. És un tio que s'ha creuat per davant. A veure, si fas pitassos d'aquests de que vas a una boda o que guanya la lliga el teu equip, doncs que això ja ho trobo bé, aquesta neandertalada ja la trobo bé, no? O si passes amb el cotxe amb reggaeton a tot drap, també ho trobo bé, no? Però jo crec que el més just per tothom seria embalar el cotxe abans del tram, embalar-lo a mort, posar punt mort i passar el punt amb velocitat il·limitada, el que tu vulguis, i ja està. Doncs mira, no és mala opció. Jo fa molts anys anava amb un personatge que ens desplaçàvem per jugar a bàsquet pels puestos i el tio posava segona a la baixada, parava el cotxe a la baixada, tio, per estalviar. Ja, el parava, o sigui, no punt mort. Sí, o sigui, no vull donar idees perilloses, però és la solució més sostenible, sí o no? Bueno, una cosa és posar punt mort, l'altra és parar el cotxe. Esteu com un llum. Llavors no funciona res, ni la direcció assistida, ni els frens van bé, clar. Però eren altres èpoques per això, Sí. És l'excusa de sempre, eren altres temps. Sí, eren altres temps.